Abandoneu tot el cos a la terra.
Recordeu que després de cada sessió de ioga intenteu fer 5 minutets de relax, us estireu tal com us he ensenyat, amb alguna música que a vosaltres us agradi o us connecti. Intenteu relaxar el cos i la ment i no pensar en res i tenir aquesta estoneta de contacte amb el vostre bebè, la vostra bebè. Passats 5 minuts us podeu incorporar i podem fer un parell de respiracions i ja començar el dia o anar a dormir, el que sigui. Recordeu trobar aquests minutets, aquest espai en el dia en dia amb vosaltres, en aquest moment en què estem passant, per poder connectar amb el vostre bebè, la bebè, i per poder interioritzar aquests exercicis de cara també al moment del part. I recordeu que si voleu, teniu a l'Spotify, si teniu Spotify, hi ha Canela Ru, hi ha tota una llista de reproducció de música de ioga per si la voleu portar de cara al moment del part o així. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat i espero que estigueu totes molt bé.